Soc l'Albert Delviso, soc director de corals i pianista. Fa uns 3 mesos que vaig començar a dirigir la coral de Belianes. Em van demanar que els feia molta il·lusió de muntar la cançó d'amor i de guerra i amb això estem avui, amb representar una selecció de cançons de la cançó d'amor i de guerra. Jo visc a Bellpuig. Val, tu ets músic? Sí, soc músic, em vaig formar a l'ESMUC, a l'Escola Superior de Música de Catalunya, com a pianista, i a part, doncs, per la meva curiositat personal, m'he anat formant també com a director de corals, i va ser la meva primera experiència professional, no? També la de director de cors. Fa uns 20 anys que dirigeixo l'Orfeo Joventut de Bellpuig, i alguns cantaires de la Coral de Belianes venien a col·laborar amb la de Bellpuig, d'això em coneixen i d'això que he acabat aquí, aterrissant aquí a Belianes. La cançó d'amor i de guerra és una sarsuela catalana que va compondre Rafael Martínez Valls el 1926, en plena època de la dictadura de Primo de Rivera. Molt ràpidament va ser prohibida i també en pic es va poder començar quan s'acabava el franquisme, es van trobar escletxes per poder començar a fer obres en català. Va ser de les primeres que es van tornar a representar i va tindre molt d'èxit. Està ambientada en el segle XVIII i és una història d'amor, de triangles amorosos amb altres nobles i personatges de l'època, al Vallespí, que és el territori de la Catalunya francesa, del segle XVIII. Al final, amor, guerra, política i religió són les temàtiques habituals de la música i de l'art, no? De les obres de teatre, de les òperes, de les sarsueles, totes al final acaben parlant una mica del mateix. La temàtica principal és l'amor entre dos joves, que un d'ells, ell, es veu obligat a casar-se amb una altra noia i, bueno, es genera, doncs, un triangle amorós, no? Els soldats, la Revolució Francesa pel mig i tota la pesca, però com un afegitó dintre de l'ambient del triangle amorós del que parlàvem. En primer lloc, i com sempre fem, donar les gràcies al nostre Ajuntament per la seva desinteressada ajuda i col·laboració, així com a tots els establiments del poble i els serveis que ens presten. També volem agrair als socis col·laboradors el seu ajut econòmic i a tothom que ve a sentir-nos, perquè sense aquest públic tan collonut que tenim, deixeu-ho dir així, la nostra tasca i esforç quedaria una mica lluny. En aquesta ocasió volem oferir-vos una peça musical per a nosaltres un poc atrevida, com és Cançó d'amor i de guerra, la qual ens dirigirà el professor de música i també director de l'Orfeó Joventut de Bellpuig, entre altres ocupacions, l'Albert Delviso. Ara l'Albert ens dirigirà unes paraules. Esperant sigui tot del seu agrat, moltes gràcies per la seva assistència. Bé, jo us explicaré breument què és Cançó d'amor i de guerra. És una sarsuela catalana que està muntada en dos actes. Es va estrenar el 16 d'abril de 1926 al Teatre Nou, que avui en dia és el Teatre del Carmel, a Barcelona, i va ser el primer gran èxit del compositor, després molt reconegut, Rafael Martínez Valls. Aquesta sarsuela, que una sarsuela, per qui no el conegui, és com una òpera lleugera, es va escriure amb la dictadura de Primo de Rivera i inicialment es titulà Els soldats de l'ideal, perquè l'ideal era els soldats de la Revolució Francesa. Aquest nom de l'ideal no va agradar gens al governador civil Miguel Ángel Bosch i ràpidament van prohibir-lo. De totes maneres, després de la Guerra Civil, que va ser prohibida, va ser una de les obres de teatre en català que més aviat va aconseguir poder-se tornar a representar. L'argument es desenvolupa en un petit poble indeterminat a la zona del Vallespí. La zona del Vallespí és la zona de la Catalunya Nord. I a l'any 1793, en plena Revolució Francesa.
Se centra en la història d'amor entre dos joves, l'Eloi i la Francina, que veuen com els seus destins se separen a causa d'un inesperat infortuni, ja que el fill del Vall de Vidal es proposa com a objectiu de maridar-se amb Francina, costi el que costi. D'aquesta manera, la trama principal descobreix les disputes i contrarietats que es produeixen dins d'aquest triangle amorós, alhora que il·lustra la gent un moment històric que convulsava la França del final del segle XVIII. Nosaltres, com a coral, hem escollit les parts de la sarsuela que canten el cor sencer, el poble, diguéssim, de la sarsuela, i els duos que farien ja, si el present es volen, els farem. Per tant, hem fet una selecció de les cançons que composen la sarsuela sencera. Desitgem que sigui del vostre agrat i moltes gràcies per vindre.